Volendam és un poble de postal davant del mar. Tradicionalment la principal activitat era la pesca, però ja només queden 5 vaixells en actiu i ara es dediquen bàsicament al turisme. En les últimes eleccions, el partit d'extrema dreta de Geert Wilders va treure els millors resultats de tot Holanda aquí, a Volendam. El seu discurs en contra dels immigrants musulmans, dels partits tradicionals, de la Unió Europea i de l'euro han fet forat en llocs com aquest. L'explicació es pot resumir només en una paraula: por. Por a viure amb inseguretat, a perdre la feina i els ajuts públics perquè se'ls emportin els immigrants, tot i que a Volendam pràcticament no n'hi ha. They take our jobs like that and Dutch people can't go to work anymore. I just self got fired by a job and all the people outside people they got work, but I'm at home. They get everything for free. They're coming here, they get houses, they get furniture and they get lessons, they get everything and we have to pay for everything. Wilders alimenta totes aquestes pors. El seu programa només té una pàgina. Són eslògans populistes que no aprofundeixen en cap política ni explica com s'ho farà per assolir els seus objectius. A Volendam costa trobar veïns que el critiquin, però també n'hi ha. I want to see a program. What do you want with the country? Not only with the refugees. Les enquestes auguren bons resultats al Partit de la Llibertat de Wilders, però com a màxim li donen un 20% dels vots. La política holandesa està molt fragmentada. Ara mateix hi ha 11 partits al Parlament. Tots han dit que no pactaran amb Wilders, o sigui que difícilment podrà governar, però de moment ja ha aconseguit que els partits tradicionals endureixin el seu discurs sobre immigració. This kind of language, it was very unusual in the Netherlands, and it's the kind of Wilders language that's now also used by other parties. Pel sociòleg Paul Dekker, una victòria de l'extrema dreta condicionarà la política holandesa, però sobretot serà un precedent perillós per a altres països europeus. El pròxim a fer eleccions és França. Xavi Coral, TV3, Volendam.